A veure, he fet diversos assajos. No parlarem del vídeo del 9 d'octubre, no parlarem del regal del seu de València, no parlarem del festival este de Son de la Terreta. Tot són provocacions, d'acord, per a enemistar-nos entre nosaltres, d'acord? Així hi ha gent valencianoparlant bonica i castellanoparlant bonica. La gent castellanoparlant bonica normal, d'acord, el que vol és mantenir la llengua d'ací, perquè saben que és la llengua d'ací, d'acord? La llengua pròpia. Ho diu l'Estatut d'Autonomia. Manolo pot dir el que li doni la gana, d'acord? Per tant, si no l'has apresa o no la saps, és que tu vens de fora o la teva família ve de fora. Opció B, els teus iaios la parlaven, tu l'has perduda. Punt. És que no n'hi ha més. Tots ho sabem. Per tant, el que hem de fer és intentar ajudar les bones persones a practicar en valencià, perquè així, d'acord, el PP no té projecte de futur per als valencians. I això és el problema. El PP és una corfa buida, és una closca buida. No n'hi ha res. I com que no n'hi ha res, el que fa és enemistar-nos. Perquè si tu t'enemistes en ixe i tu vas a votar a X, després l'altre, com que està enemistat en tu, votarà el PP. És l'estratègia de sempre. Contra l'odi, l'amor. Parleu en valencià sempre. I denuncieu tota agressió. Plataforma per la llengua, creadors de contingut, etc. D'acord? Parleu en valencià les 24 hores del dia. Au.